engine start. 7, 6, start. Com se sap el grau de fiabilitat de la llançadora espacial de coets? Com se sap si la contaminació de la badia a Chesapeake empitjora progressivament? Com se sap si l'aspirina ajuda a disminuir el risc de patir un atac de cor? En part, coneixem la resposta a aquestes preguntes perquè disposem d'un rigorós sistema d'esclariment, l'estadística. Aquesta sèrie introduirà els principis bàsics d'aquest sistema. La nostra exploració de l'estadística ens portarà a l'interior de fàbriques i laboratoris. Ens farà sortir al carrer. I fins i tot capbussar-nos sota l'aigua. Perquè és aquí on són els problemes i, en conseqüència, és també aquí on l'estadística té un valor incalculable. En aquesta unitat introduïm l'estadística com una forma de descobrir coses. Veurem que l'estadística comprèn 3 àmplies activitats: descriure les dades, recollir dades mitjançant experiments, enquestes i altres mètodes, i arribar a les conclusions adequades a partir de les dades recollides. Aquestes 3 activitats principals que formen l'estadística són similars a les coses que qualsevol podria fer per solucionar un problema. Primer, cal fer una descripció clara del problema. Les dades són la matèria primera de l'estadística i, en conseqüència, anomenem aquest pas descripció de dades. Una vegada entès el problema completament, pots fer preguntes específiques, però moltes vegades, per respondre a aquestes preguntes, cal descobrir coses noves. Això vol dir que sovint cal obtenir dades noves i aquest és precisament el segon pas. Per acabar, cal arribar a unes conclusions a partir de la informació recollida. Aquest pas pot ser complicat, però l'estadística sempre és una guia fiable. Si enteneu i obeiu els principis estadístics, podreu distingir entre especulació i coneixement sòlid. Podreu estar segurs de les vostres respostes, tant si la resposta és la fiabilitat del component d'una llançadora espacial com si es tracta de saber la contaminació existent en una badia. Ara, mirem cadascun d'aquests passos més detingudament. Llamps. Poden ser preciosos, però també mortals. Ningú no pot predir encara amb exactitud on caurà el proper llamp. Això no obstant, sabem força sobre els llamps gràcies a la recerca portada a terme per Raúl López. En un any hem aconseguit detectar fins a 3/4 de llampecs només en una zona concreta del Colorado. Ens va semblar estrany i vam dir, molt bé, què fem amb això? El que López va fer va ser descriure aquestes dades amb l'ajut d'un gràfic que mostrava clarament quan es produïa un llamp durant cadascuna de les hores del dia. Una vegada acabat, el gràfic va resultar realment sorprenent. La majoria de les tempestes elèctriques de la regió que van ser objecte d'aquest estudi van començar en el temps comprès en un parell d'hores que corresponen al migdia i mai no van succeir de nit. Penso que ens trobem en condicions de dir, bé, si han de caure llamps és probable que es produeixin en aquesta regió muntanyosa i els seus voltants, i el punt de màxima activitat coincidirà aproximadament amb aquesta hora. La Sara sembla una noia sana i perfectament normal. Però el seu metge es preocupava més i més a mesura que controlava el seu creixement al llarg dels anys. Durant els primers anys de vida, és a dir, fins als 2 anys, el seu creixement era gairebé normal, però després el seu índex de creixement va disminuir de forma alarmant. Així va ser com va començar a tenir punts de creixement absolut per sota dels valors normals en la corba de creixement. Mitjançant la descripció de les dades relatives al creixement de la Sara, el Dr. Ryder va detectar un creixent deficient abans que no esdevingués un problema. La Sara va començar a posar-se injeccions d'hormones de creixement humà sintetitzades. No és gens divertit, això de posar-se injeccions, però el creixement de la Sara ha tornat a la normalitat, com ha pogut comprovar-se darrerament amb el mesurament de la seva alçada. A una certa distància de la costa de Florida, l'estadística ajuda a salvar la vida d'unes inofensives criatures anomenades manatins. Als manatins els agrada descansar just per sota de la superfície de l'aigua, i aquest costum els converteix, sense voler-ho, en víctimes dels motors de les llanxes. Els guardes protectors de la fauna de Florida van anotar el nombre de llanxes registrades cada any i el nombre de manatins morts. Mitjançant la descripció d'aquestes dades, van detectar una clara tendència. Més embarcacions significava més manatins morts. Com a resultat, Florida va crear uns santuaris costaners on no poden entrar les llanxes motores i on els manatins poden surar sense perill.
La segona activitat més important de l'estadística, la producció de dades, s'utilitza molt en la lluita per controlar la contaminació. Aquí tenim un vaixell de pesca, però aquests pescadors pesquen dades, no peixos. Mesuren el mal que causa la contaminació a la badia de Chesapeake. Podem utilitzar dades de control, línies de tendència o simplement línies de regressió per comprovar si les coses van millor o pitjor. L'esgotadora tasca de produir noves dades segueix un criteri estadístic precís. Es recullen mostres aleatòries de fang del fons de la badia. Es trien les petxines i els cucs vius i es porten a un laboratori per estudiar-los. La salut d'aquestes criatures indica la qualitat de l'aigua en què viuen. Les dades produïdes per aquests treballadors van ajudar a crear noves lleis per protegir la badia de Chesapeake de la contaminació. Més de 500.000 americans moren anualment per atacs de cor. Alguns metges van adonar-se que potser l'aspirina podria prevenir aquestes morts, però ningú no va poder afirmar-ho fins que no es va realitzar un estudi estadístic seriós. Van col·laborar-hi més de 20.000 metges per tal de produir dades suficients per poder-ne derivar conclusions fiables. Els metges es van dividir aleatòriament en dos grups. La meitat va rebre el tractament, una tauleta d'aspirina cada 2 dies. L'altra meitat va prendre un placebo, una pastilla inofensiva disfressada per tal de semblar una aspirina. Es van produir un total de 104 atacs de cor entre els metges que prenien aspirina, mentre que en aquells que prenien un placebo van enregistrar-se 189 atacs de cor. Això va significar una reducció del 45% dels atacs de cor que van patir els metges que prenien aspirina. Les dades van ser tan sorprenents que l'experiment es va donar per acabat abans que no es preveia perquè tothom pogués aprofitar-se d'aquest nou descobriment. Una de les formes més comunes de produir dades és mitjançant un sondeig o una enquesta. Els resultats no sempre són ben acollits. Jo no faig cas d'aquests resultats. Però els sondejos tenen una gran força a la societat actual. Només cal pensar que les enquestes a nivell nacional escullen només 1.500 persones per saber el que pensen 250 milions d'americans sobre els polítics, els productes i tota mena de problemes. Vostè està a favor o en contra de la pena de mort per les persones acusades d'assassinat? Jo hi estic en contra. D'acord. Però l'obtenció de resultats fiables mitjançant sondejos fa necessari prestar una meticulosa atenció als principis estadístics. Per exemple, els enquestadors han d'haver seguit un entrenament acurat per tal de no influir sobre les respostes dels entrevistats, com per exemple d'aquesta forma. Llavors, què li sembla fer un tempteig i dir unes 20 vegades, 30 vegades? Pot suggerir-me una resposta? Molt bé, és això, oi? No. No? D'acord. De fet, mai no s'ha de suggerir la resposta. Però si es fan correctament, els sondejos i les enquestes faciliten una informació obtinguda d'una altra manera. Si es fessin avui les eleccions, votaria George Bush? El 28 de gener de 1986, la llançadora està a punt per fer un altre llançament rutinari. El Challenger ens va recordar tràgicament el risc constant dels viatges espacials. A tots els operadors, procediments de contingència en marxa. No torneu a configurar la vostra consola. Després de l'accident, la NASA va reexaminar les juntes del coet d'arrencada de la llançadora. Encara que cadascuna de les juntes per separat oferien més d'un 87% de fiabilitat, els càlculs de probabilitat van demostrar que si 6 juntes treballaven conjuntament, esdevenien molt menys segures. Aquests càlculs de probabilitat són una peça clau en la producció de dades i van tenir un paper molt important a l'hora de tornar a posar a punt la llançadora. Una vegada descrites i produïdes les dades, és hora d'extreure'n les conclusions. Si arribem d'una forma estadísticament responsable, les dites conclusions poden ser molt poderoses. Matt Pérez és un tirador de primera i també un agent de l'FBI. A més, és hispà, un fet que hauria de ser irrellevant, però que no ho era a començaments dels anys 80. Pérez i més de 300 agents hispans van portar als tribunals a l'FBI i van acusar-lo de discriminació en les promocions, assignació de feina i acció disciplinària. La gent havia de passar pel que anomenem el circuit TACO, és a dir, que les tasques que feien no afavorien la seva carrera.
Per defensar aquest cas, Pérez i el seu advocat van fer servir l'estadística. Van arribar a la conclusió que era molt estrany arribar per casualitat al model de contractació de personal, tiroteig i promoció a l'FBI. Les seves anàlisis van convèncer el jutge, que va decidir el cas a favor de Pérez i va ordenar al Buró que establís noves polítiques per corregir aquest problema. Encara que en l'origen es va dissenyar com una ajuda, el servei de benestar social s'ha convertit en una trampa per milions de dones. Però un experiment realitzat a Baltimore va demostrar que el servei de benestar social es podria millorar. Es va dividir un grup de receptores de servei social en dues meitats. Una meitat va rebre el programa existent, l'altra va participar en un nou programa anomenat Opcions. Al programa Opcions, les dones rebien classes educatives correctores, consells, atenció diària i entrenament laboral. El resultat? Les dones que van seguir el programa Opcions van trobar millors feines i van rebre un salari més elevat que les dones que van seguir el programa ja existent. El Congrés va tenir en compte aquestes conclusions a la nova legislació per tal de reformar el sistema de benestar social. Aquesta és la mena d'històries que trobareu en l'estudi de l'estadística. Aquestes històries il·lustren com les tres activitats de l'estadística, descripció de dades, producció de dades i conclusions, s'utilitzen constantment per resoldre una àmplia sèrie de problemes del món real.